Actualment es parla molt de fer un món ambientalment sostenible, ecològicament sostenible, però també les persones que tenim una tendència cap a Hashem, cap al Creador, que n'hi ha per tot el món també, de persones així, Baruch Hashem, gràcies a Déu, ens hem de preguntar com podem crear un món espiritualment sostenible. La base de tot està en què hem de crear un món tal que sigui una llar adequada perquè resideixi en ell la presència divina. És el concepte hebreu de dirà betachtonim, que vol dir fer una residència a baix. A baix es refereix al món físic, però no perquè sigui un món baix, sinó perquè es pot situar en l'extrem més allunyat de les coses espirituals. És el més material que hi ha, aquesta creació física. S'anomena l'Olam Asià, el món de l'acció. El món de l'acció és el més allunyat de les coses espirituals. Doncs aquí, en aquest ambient i en aquest entorn més allunyat de les coses espirituals, aquí és on vol residir també precisament el Creador. Vol tenir-hi una llar, vol tenir-hi una casa. I com ho podem fer, això? Doncs això ho podem fer imbuint tots els nostres actes físics d'espiritualitat. Quan mengem, per exemple, és un acte molt important de que nosaltres podem imbuir amb espiritualitat. Fent la benedicció abans de menjar i la benedicció després de menjar, i estem incorporant-hi un sentit espiritual i molt profund en un acte tan físic i tan material com és el de menjar. Introduïm l'agraïment, introduïm també la idea de que fins i tot les coses materials tenen un aspecte espiritual. I aquest és el concepte bàsic de dirà betachtonim, de fer una residència per ell aquí a baix. Que el Creador, que és allò més elevat, pugui tenir una residència en allò més material, que és el món físic, i el vehicle per aconseguir-ho som nosaltres amb els nostres actes. Així doncs, agafem aquest propòsit, si pot ser, d'imbuir el més material del més espiritual, que és el propi Creador. Shalom.